Josep Rull, conseller de Territori i Sostenibilitat, va parlar de la variant en el seu discurs posterior a l'entrega del màxim guardó dels Premis Garrotxí de l'any 2016, després que l'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, li reclamés l'acceleració de la variant en el discurs tot just començar la gala dels Premis. Va aprofitar l'ocasió per assegurar que abans que acabi l'estiu, la conselleria visitarà la comarca per posar sobre la taula els terminis de construcció de la variant. Abans de l'estiu, entenent com estiu el mes d'agost, vindrem formalment aquí a la comarca de la Garrotxa a donar terminis i a donar certeses, perquè aquesta és una qüestió que evidentment hem de ser capaços de revertir. El conseller va comparar la Garrotxa amb un sistema informàtic, va comparar el talent de la comarca al software, al programari d'un ordinador. Nosaltres hem de ser capaços de posar-hi el maquinari, que vol dir bones infraestructures. I és evident que l'any 2017 no té cap mena de sentit que no hi hagi la variant d'Olot, no té cap mena de sentit. Aquest estiu, després d'haver anat a un acte a Núria, vaig demanar poder passar específicament pel vial Sant Jordi. No hi ha en aquests moments a Catalunya cap altra situació de coll d'ampolla com aquesta. El conseller va assegurar que el president Puigdemont se sent directament interpel·lat per fer aquesta actuació.